Sóc un dels Pedebrimo. He aguantat més ressaques, he entrat a més pogos, he empalmat més nits i he cridat més no hi treuen que tots vosaltres junts, capullos. Bé, arrenca el descens, s'ha cedit el mando de l'Ateneu Molí del Ral aquesta nit. Ja estaven bé sense PD. Amb una playlist on sortia anuncis de l'Spotify. I reggaeton. És pa ligar. No cal ser sexista! El Daddy Yankee, el la polla. Si us penseu, botiflers, que seguirem a modes perquè l'últim DJ que vau portar es pensava que Piperra, que era una marca de fruits secs, i no sabia que Los Pajaritos no compta com a temazo, aneu errats. A partir d'ara sabreu el que és bo. A què heu vingut, a Caldes? T'ho diré, em moro de ganes de tallar Flying Free a la meitat per posar Non Servium i veure com us dona un atac de cor i no podeu anar al cap perquè Esquerra Republicana el va tancar. M'entens? D'acord. I tu? Sí, punxadiscos. Pistola, la mujer del patrullero y la del bombero me está pidiendo fue. Glups. Vaja. Estic aquí per comunicar-vos que els PD, tal com els heu conegut, estan acabats. Més us val que aneu al Soco aquesta nit, a riure i a fer el gilipolles, o a barrejar amb qualsevol dels temes de Don Omar. Jo em dic Omar. Però feu-ho, perquè el dia 27, a les 12 de la nit, l'únic reggaeton que sonarà serà Calle 13. On endollo tot. Pa allà. Ei, què dieu, nois? Som-hi! M'han dit que punxa l'Orimoni. Debutem. Por favor, denle like a mi video de Pedebrimo. Es muy bueno.